Bon dia a tothom! Bon dia! Avui vos volem recomanar el grup d'Oques Grasses. A tope amb la vida. Oques Grasses és un grup de música creat a Catalunya. El seu estil musical és bastant variat, però es basa especialment en el reggae pop català. Els seus components són en Josep Montero, que és un guitarrista, en Josep Valldaneu, que toca el saxofon, l'Arnau Altimir toca la bateria, en Guillem Real toca el baix elèctric, el Miquel Viernes toca el trombó, en Joan Borràs toca el teclat. Finalment, el Miquel Rojo toca la trompeta. A tope en la vida és el seu disc més recent i és el seu 5è àlbum. Recomanem a tots els joves d'avui en dia escoltar grups com, per exemple, Oques Grasses, perquè arribaran molt en fora. I tenen molt de potencial. Reivindicant la música catalana, ja que no poden deixar que es quedi en l'olvid. I així fer que segueixi endavant. La lletra de les cançons tenen un significat més enllà del que nosaltres podem percebre, ja que cada component fa que cada paraula sigui única. Aquí vos deixem un tros de les cançons més populars d'Oques Grasses. El sol vol marxar lluny. Però encara no hem acabat. Com a extra i especial d'avui, imitarem la portada de A tope en la vida. Esperem que vos hagi agradat. Fins una altra!